Estem a una presentació de la DO Penedès que s'està fent una cata. Lo noticiable i el més interessant és això. Penedès impulsa el xarel·lo com a varietat insígnia de la DO. A partir d'aquí estem testant 4 xarel·los. Esteu molt atents. Un d'aquests ja està en vintage, que és l'Habiton, aquest, però tenim l'oportunitat de tastar tots altres. Ja anirem bussejant, que és el que hi ha. Com més estona el tingueu, més fumat notareu. L'olor de fum és un olor que li costa i sobretot es nota molt més en la copa parada que no pas quan l'agiteu. Quan l'agiteu mata, quan deixeu parar torna a sortir. Poseu-vos en la boca que ens fotrem més. L'entrada en boca té un component tèrmic. Fixeu-vos que us pica al mig de la llengua. No volta molt suau, està equilibrat, però té contundència. Aquests vins ja tenen cos, ja tenen estructura. I per tant, la boca ben suau, aquesta sensació que ens ha donat la fusta una mica astringent, la fa suau al tacte. Té un pèl de glicerina, si algú l'ha notat, el tacte del Montreu, un tacte una mica llefiscós, però notem que està ben equilibrat, fruita madura, un postgust ja molt més llarg. Tenim aquí, l'hem agafat, acaba de fer el tast de Xarel·lo. Xarel·lo, evidentment. Per què el xarel·lo el buc insígnia de la DO? Perquè ens fa diferents. De xarel·lo només n'hi ha a Catalunya i el 99% està al Penedès. I per tant, hem dit, què tenim això? Doncs potenciem-ho. Molt bé. Però per això és. Has presentat 4 xarel·los, sí? El primer ha estat un de Castelroig, si no m'equivoco. El primer era el Betinoia. El primer del Betinoia. Sí. El tenim aquí. El segon Castellroig, aquest. El tercer Castelroig. era el Ferrer Catasús. Ferrer I Catasús. el quart l'Eudald Massanes. I el quart ja el coneixeu, Vintagero ja el coneixeu perquè el tenim a la web. Això vol dir que en tindrem xarel·los de criança, xarel·los joves, diguem. Tots poden ser joves, no és un problema d'edat, sinó que és un problema de com l'hem pensat aquest vi. Aquest és un vi sense fusta, aquest és un vi amb fusta. Molt bé, xarel·los sense i amb fusta. Exacte. Molt bé. En un cas, en el Castelroig has comentat... un petit pas fermentació en barrica. És a dir, la fermentació s'ha fet en barrica i després un procés de blancs convencional, diguem, macerats, etc. Del tot. Però partim d'un xarel·lo madur, un xarel·lo que no és el vi bàsic, un xarel·lo pensat diferent, 12 graus i mig i amb producció molt reduïda per concentrar. És a dir, fem patir el cep, diguem, no? Perquè tingui que no treballi molt. Qualitat, exacte. I després el concepte aquest de desenvolupar la qualitat aromàtica, no? Que té el mateix xarel·lo. És a dir, que el xarel·lo que va cap al... perquè el Penedès és molt conegut per el cava, no? I aquest és un dels components. És una altra història perquè i ara no vull parlar dels altres, però el xarel·lo cava és un xarel·lo amb 10 graus, molt afluitat, que li anem a buscar aquesta estructura, aquesta mica que pugui tenir, però en canvi per vi li busquem més poma, li busquem més precursors de fruita molt més madura. Molt bé. Perquè el volem amb 12 graus i mig i la planta transforma això. De fet, el xarel·lo és un raïm molt antic, no?, a la regió. Sí, al Penedès tenim notícia de fa uns 500 anys. 500 està escrit, abans no ho sé, però escrit hem trobat uns escrits de fa 500 anys que hi havia xarel·lo. Doncs, bueno, agrair-vos això perquè ja en sabeu, al Penedès en tenim vi de qualitat i a més estan fent coses extraordinàries. Gràcies per omplir-nos l'horitzó en el tema aquest. Gràcies a vosaltres. Molt bé, encantat.